La ciutat de Barcelona ha engegat 36 operacions mediambientals que per la seva qualitat han estat seleccionats pel programa operatiu Cohesió FEDER 2007-2013, amb càrrec al Fons Europeu de Cohesió. Barcelona hi participa en projectes de les tres prioritats comunitàries que té el Programa Mediambiental i de Desenvolupament Sostenible de la Unió Europea. Millora de la gestió dels residus sòlids, xarxes de distribució i millora en la gestió de l'ús de l'aigua potable, millora del sanejament i la depuració de les aigües residuals. Són instal·lacions mediambientals que estan destinades a la recollida de residus, com poden ser petits electrodomèstics, olis vegetals, minerals, aerosols, restes de detergents, àcids, bases, etc. I estan destinades al ciutadà. Aquí tenim els que són els objectes metàl·lics, que separem dos tipus, els que agafa l'imant i els que no, per separar els que tenen ferros i els que no. Aquí recollim tot el que són electrodomèstics, components d'ordinador, petits components elèctrics i electrònics per poder reciclar tots els seus materials. I aquí és on guardem les televisions, tant televisions planes com de tub, per poder-les reciclar. Aquesta és la zona de les bombetes, que tenim aquí els fluorescents i aquí tot altre tipus de bombetes. I aquí tenim els filtres dels cotxes i les bateries. Llavors, al costadet ja comencem a trobar tot el que són els químics, que són les radiografies per començar, tant les brillants com les mate, que són dos tipus que en tenim, pintures, cosmètics, els detergents que es caduquen, totes aquestes coses també es porten aquí. I aquesta zona d'aquí és on tenim els contenidors de l'oli, tant d'oli de motor com d'oli de cuina, per poder-los reciclar també. I al costat guardem el que són els envasos bruts. Avui he portat unes sabates que eren per llançar i unes piles que ja estaven gastades i normalment sí que vinc perquè com que em ve de camí quan vaig a comprar i visc aquí al costat i normalment doncs, llancem coses que no podem reciclar, com per exemple bueno, les piles com avui o roba que ja no ens va bé perquè algú la pugui aprofitar o no sé, quan vam entrar al pis hi havia una impressora i també la vam baixar i quan ens trenca una bombeta o coses d'aquestes. I si no, tot el que es pot reciclar ho llancem als contenidors i intentem reciclar el màxim possible. I clar, com que tenim tot aquí al costat, és molt ràpid, no? I a més ho deixes aquí, ell ja ho posa on toca i ja està. Bueno, hem fet el recorregut pels nous punts verds de barri de la ciutat. A Barcelona ara mateix tenim 22 punts verds de barri, semblant-se amb aquests, que estan dispersos per tots els districtes de la ciutat.